Aquesta estructura és un dels elements que conformaran el primer caniparc de Caldes de Montbui, un espai destinat als gossos que s'està fent al parc de Can Rius de la població. El recinte s'obrirà aquest hivern i està limitat amb tanques perquè els gossos hi puguin córrer amb llibertat. Aquest caniparc són 1.500 metres quadrats d'espai, on els gossos podran tenir un espai de socialització entre ells i també dins d'aquest espai tindran objectes i jocs relacionats a l'agility. O sigui que d'alguna manera, a part de jugar, també podran tenir sessions per part dels seus propietaris, sessions de formació i d'obediència. La brigada municipal és l'encarregada de construir l'equipament. Els bancs i les papereres que hi ha ara substituiran per uns altres que tinguin materials no corrosius per tal que es mantinguin malgrat els orins dels gossos. També s'instal·laran dispensadors de bosses i papereres per recollir els excrements dels animals. Serà obligatori, igual que l'espai públic, doncs, recollir les defecacions dels gossos. Hi haurà una porta que tancarà aquest recinte, però els propietaris d'aquests gossos hauran d'estar dins del recinte. Hi haurà una excepcionalitat, que seran els gossos potencialment perillosos, que hauran d'estar amb morrions homologats per la seva raça i també hauran d'estar lligats amb corretges no superiors als 2 metres. L'espai està a disposició de tota la població com una prova pilot. En funció de la seva acollida, se'n faran més en d'altres espais del poble. En els propers mesos es faran altres millores al parc de Can Rius, com la substitució d'arbres que han mort o bé l'ampliació dels jocs infantils per ampliar també el ventall d'edats.